9 i 34 minuts del matí, avui és divendres 13 de setembre i encetem una nova edició de Línia Directa amb l'alcaldessa. Des d'ara i fins a les 10 del matí podeu començar a fer servir el telèfon de la ràdio, el 93 574 13 14, si voleu dirigir-vos directament a l'alcaldessa Isabel García, que tenim ja aquí al nostre estudi preparada per poder rebre aquestes comunicacions amb la ciutadania. Alcaldessa, bon dia. Molt bon dia i molt benvinguts i benvingudes a aquesta nova temporada. De nosaltres, ja sabeu, donem prioritat a aquelles persones que facin servir el telèfon del directe, el 93 574 13 14, perquè, a més, hem de dir que normalment sempre us diem ens envieu, si no, un WhatsApp d'àudio de manera prèvia per si no podeu contactar directament ara al 608-74808, però de moment aquesta setmana no n'hem rebut cap d'àudio. Per tant, estem amatents a veure si avui sona el telèfon 93 574 13 14. El que sí que tenim són algunes preguntes que ens han arribat a través de mail en aquests dies previs. I precisament volem començar amb una d'aquestes consultes que ens ha fet arribar Juan Jesús a través del mail. Ens parla d'una instància que va presentar el 11 de juliol de 2023 i que ha estat sense resposta. És un mail que enviaven diferents veïns del carrer Font dels Joncs per el tipus d'arbres que tenien, que diuen que estan malalts, que a més les branques dificulten vehicles i persones i que les arrels s'aixequen el paviment i demanaven, aviam, si es podien retirar aquest tipus d'arbre i que es podien replantar altres espècies que no ocasionessin aquests problemes. Alcaldessa, com tenim això? Sí, és un tema que, en primer lloc, agrair al senyor Juan Jesús el que ens faci arribar aquestes situacions. Dic que és una persona molt activa, perquè hi ha un ciutadà que es preocupa pel seu municipi, perquè en poc temps ens ha fet arribar 68 instàncies. Això vol dir que és una persona que es preocupa per Santa Perpètua, però també a l'hora de gestionar totes aquestes qüestions que ell ens diu, no és el mateix que fer-ho per privat, no? Si a casa se t'espatlla una aixeta, avises que te l'arreglin i ja està. Amb aquest tema, intentem que hi hagin diferents situacions similars d'asfaltat o de problemes que s'assemblin per tal de poder fer una contractació i poder abordar aquest tipus de situacions totes a la vegada. És cert que el senyor Juan Jesús ens ha fet arribar a diferents instàncies i aquí sí que hem de demanar disculpes perquè algunes no se li han contestat. Personalment, des d'alcaldia sí que ens han fet arribar, els hi hem contestat totes i d'altres departaments també. Però concretament aquestes del carrer i del problema dels arbres amb l'asfaltat, s'ha fet l'actuació, s'han fet algunes actuacions que tocaven fer, però és cert que no se li ha fet el retorn al senyor Juan Jesús. Dir que, davant de la situació que ja vam rebre aquesta petició, aquest matí mateix el regidor de Brigades més un tècnic han anat, s'han entrevistat a 7:45 amb el senyor Juan Jesús, s'han trobat al carrer Font dels Joncs, s'han revisat els arbres i teníem constància, perquè evidentment és bastant evident que les arrels de les acàcies, que és el tipus d'arbre que tenim allà, aixequen l'asfalt i trenquen els escocells i també ens aixequen l'asfalt. És un arbre relativament petit, però en canvi deu tenir molta força perquè és que aixeca l'asfalt i així mateix queda demostrat amb les fotografies que ens ha fet arribar. Li ha explicat tant el regidor com el tècnic que s'han fet diferents tractaments amb l'arbrat perquè, a part que aixequen l'asfalt, alguns arbres tenien una malaltia, tenien un bitxet que s'havia de tractar i s'ha fet un tractament que es diu indoteràpia punxada per tal de poder matar aquests bitxos i veure quin és el resultat i si els podem salvar abans de prendre altres mesures. També es va fer la poda el gener del 2024, per tant, érem conscients d'aquesta situació, i pel que fa a l'aixecament de l'asfalt, per part de les arrels dels arbres, farem el mateix que hem fet amb altres carrers del nostre municipi.
que l'actuació que es fa és ampliar els escocells, es fan el doble de grans o més, i per tal de que les arrels puguin créixer i al moment, si n'hi ha alguna que tira amunt, doncs no ens faci pujar l'asfalt ni ens trenqui les voreres, i per altra banda també millora la mobilitat i l'accessibilitat, alhora també que impedeix els accidents caminant, perquè evidentment està clar, i repeteixo, amb les fotografies queda molt, molt evident de que ens han aixecat l'asfalt. Els casals dels Mogoda també vam fer una actuació a tot el carrer ja fa un temps, perquè ens trobàvem en la mateixa situació. Són voreres que permet el pas tranquil·lament, però sí que és veritat que si aixeca l'asfalt, doncs podem tenir algun problema de caiguda, d'entrebancar-nos i poder-nos fer mal. Per tant, la solució és, ja s'ha fet aquest tractament als arbres, esperem que funcioni abans de prendre altres mesures, i ara el que es farà és fer la capacitat de l'escocell molt més gran, perquè aquelles arrels que estiguin més properes a l'arbre, doncs no aixequi la vorera, sinó que quedi a la terra, i això doncs no produeix tants inconvenients. Per tant, ja s'han compromès, tant el regidor com el tècnic, que en el moment que fem una contractació per arreglar voreres, escocells, asfalt, doncs s'inclourà al carrer Font dels Joncs per tal també d'arreglar-ho. Ara li anava a preguntar jo a l'alcaldessa. Clar, és veritat que és una pregunta que fan els veïns d'aquest carrer, sí, però és una situació que es dona també en altres carrers que puguin tenir aquest tipus d'arbrat. Sí, sí, sí. A veure, jo confio en que es fa bé, en que es fa bé. El que passa que sí que és cert que de vegades s'ha de tenir molt en compte la tipologia d'arbrat a l'hora de posar-ho als carrers. No és fàcil, perquè això ens hi trobem aquí, però ja m'hi fixo quan vaig a altres municipis i passa tot arreu. Tenim un municipi amb molts arbres que els continuarem plantant, perquè pensem que hem de tenir un municipi que respiri, un municipi doncs, que com més arbre hi ha, doncs, més net és a l'aire, i que, a més, la vegetació és bona en tots els sentits. Però sí que és cert que també provoca alguns inconvenients. De vegades, doncs, la manera de plantar-los o la tipologia d'arbre, vull dir, cada vegada haurem d'anar afinant una miqueta més per veure doncs, que el tipus d'arbre que es posi a cada espai intentem de minimitzar aquestes situacions, tot i que, repeteixo, és molt difícil. Els arbres cada vegada tenen menys aigua, malgrat doncs, l'Ajuntament també intenta posar un tipus d'arbrat que necessiti poca aigua, fruit del moment de sequera que estem, i això ja fa anys que es té en compte, però les arrels busquen la humitat, i m'imagino doncs, que també, fruit de la climatologia, també tiren amunt en lloc de tirar avall buscant l'aigua. Si no troben aigua avall, doncs les arrels pugen amunt. Bueno, és una situació que aquest canvi climàtic ens farà que ens adaptem i que busquem solucions i que potser canviem alguna manera de fer que teníem fins ara, fruit de la realitat que ens toca viure. Per tant, a l'Avinguda Girona, si us hi fixeu, a la part de dalt, la part nova que es va fer, i es van fer escocells molt, molt amplis, per tal doncs, de que les arrels respirin, que quan plou doncs, la capacitat, la superfície de sorra que hi ha sigui el més àmplia possible perquè pugui xuclar el màxim d'aigua, que no es quedin una miqueta, que fins fa pocs anys no passava, però ara potser queden una mica escanyats els arbres, i això fa que després les arrels busquin aquesta humitat i en lloc d'anar avall vagin amunt, i és quan tenim aquests problemes. Per tant, tots plegats, tècnics, i tots plegats haurem de reformular una mica aquesta situació que ens toca viure, i segurament algun hàbit que teníem fins ara potser l'haurem d'anar modificant. Però vaja, amb els que tenim en aquests moments esperem, repeteixo concretament en aquest cas, que el tractament que se'ls ha fet als arbres, doncs puguin matar aquest bitxet que hi ha i que no hàgim de treure'ls, i per altra banda, doncs fer aquests escocells més grans i intentar, que no ho solucionarem del tot, intentar de veure si podem solucionar aquesta part doncs, de que les arrels ens aixequen panots, les arrels aixequen l'asfalt, perquè realment hi ha una fotografia que hi ha potser 8 o 10 centímetres de l'asfalt que ha pujat, i pot ser, és una dificultat a l'hora de caminar, que algú vulgui passar per allà i es pugui entrebancar, però vull dir que les arrels dels arbres sembla mentida la força que tenen. De fet, anant cap al bosc de la Cerdana, ja fa anys hi havia uns que estaven entre Santa Perpètua i Palau, hi havia unes lloses de ciment enormes que les arrels dels arbres les havien aixecat, però lloses que devien pesar
centenars de quilos i les arrels dels arbres les han aixecat. Per tant, repeteixo, és una realitat que potser fa uns anys doncs, no patíem de manera tan forta i en aquests moments potser també ens haurem de replantejar doncs, fer algun canvi fruit de la climatologia i que, malgrat reguem el mínim imprescindible, els arbres necessiten aigua, necessiten doncs, bueno, l'aigua per viure i, per tant, potser haurem de fer algun canvi a l'hora doncs, de triar l'arbrat pel nostre municipi, perquè està clar que continuarem plantant arbres perquè els necessitem i perquè pensem que ha de ser així, però és veritat que després de vegades tenim algunes conseqüències que, clar, també hem de veure com les tractem. I hem de veure, continuarem... No és fàcil. No és fàcil. Continuarem tenint arbres i molt em temo que també aquesta situació de sequera. Evidentment. Perquè està comprovat que hem anat cada vegada més amb aquesta situació. Una situació que no ens la creiem, eh? Que hi havia persones que fa molts anys que ens estaven avisant i no sé si encara tots plegats tenim la consciència i la magnitud de la gravetat amb què ens trobem. De fa uns temps cap aquí, doncs les notícies, no? Veiem aquests efectes climatològics que s'estan donant fruit dels canvis de temperatures, de la poca aigua, d'aquests canvis tèrmics tan sobtats que provoquen doncs, tots els desastres ecològics que s'estan provocant. I l'altre dia, i mira, ve molt aquí el cas, per la celebració de la Diada, no?, que celebren els 100 anys de ràdio, van participar doncs, dos companys col·laboradors de la ràdio Santa Perpètua i ens van fer una miqueta la radiografia i la prevenció que havíem de tenir i com havíem d'actuar en aquests moments perquè estem en una situació climàtica molt i molt complicada. El que no hem fet, els deures que no hem fet fins ara, els hem de fer de pressa i els hem de fer perquè, si no, les situacions seran greus i les patirem totes i tots. Per tant, val la pena que tots ens conscienciem i que tothom posem el nostre granet de sorra perquè realment la situació és complexa, estem vivint fenòmens que no els havíem viscut mai i ho hem de tenir en compte. I, com diem, no tenim una opció B, només tenim un planeta, l'hem de cuidar i bueno, doncs això, aquesta crida que anem fent de manera reiterada per diferents mitjans, però que ens hem d'anar conscienciant perquè realment la situació no serà fàcil. Doncs amb aquesta crida que també fa l'alcaldessa, us recordem que tenim el telèfon de la ràdio disponible perquè li feu arribar preguntes, consultes, queixes, 93 574 13 14. Aquest és el telèfon que heu de marcar i tan fàcil com això per poder fer-li arribar doncs, alguna petició o demanda a la regidora. A l'alcaldessa. Està bé. Les dues coses, però la categoria és alcaldessa. Alcaldessa, tenim també una petició que ens feia arribar el Josep, també ens ho ha fet arribar a través del mail, aquest mes triomfa el mail, que d'entrada li reconeix doncs, que aquella queixa de la cruïlla entre Poeta Maragall i el carrer La Creueta que ens havia fet arribar, doncs ara està solucionat, però ara té una queixa relacionada amb habitatge perquè té un pis ocupat, es veu que van arribar a unes pautes que no s'han complert. Ell diu que va fer una instància, com el Juan Jesús, en aquest cas al gener, i que encara no ha rebut tampoc resposta i doncs reclama a veure què és el que passa doncs amb aquests compromisos. Ell parla de compromisos, els que arriba amb la ciutadania i que potser no tothom, diu, doncs els compleix. A veure, en primer lloc, el Josep és un habitual que també és una persona interessada i motivada pel benestar del municipi. Ens fa arribar a diferents situacions doncs, que segurament es poden millorar. En aquest cas, aquest carrer de la Creueta, ens ho vam mirar i vam anar al regidor de Via Pública i jo mateixa, perquè de vegades has d'estar in situ al terreny per tal d'entendre exactament les coses. Vam estar allà, ens ho vam estar mirant. La solució la vam trobar inicialment, i veurem si funciona abans de prendre altres mesures, que podia ser de repintat per
organitzar la sortida. Hi havia un pas de vianants abans d'un cediu al pas, al revés, hi havia un cediu al pas, després un pas de vianants, potser s'havia de canviar, perquè a la sortida al carrer Creuet els cotxes s'havien de posar quasi bé, havien d'inveir la calçada i no es veia la persona que venia per l'esquerra i això podia provocar alguna situació d'inseguretat. Es van treure alguns dels cotxes, es van posar pilones, es va posar un pintat groc doncs, per tal de que no s'aparqués i donar més visibilitat, vull dir, una cosa de repintat, que la veritat, doncs, que vam anar allà, ens ho vam mirar, vam saber exactament què és el que s'havia de fer i li vam comentar la solució, ens va semblar bé a tots i, per tant, és el que s'ha fet. Per tant, aquest tema d'entrada està resolt. El segon tema no és un tema nou. És un tema que el regidor d'habitatge s'ha reunit diferents vegades amb ell, fins i tot i la tècnica. Jo també m'he reunit alguna vegada amb ell, però no sempre aquelles qüestions que ens presenten la ciutadania o que ens fan arribar les podem resoldre des de l'Ajuntament. Evidentment, respectant tots els punts de vista, n'hi ha alguns doncs, que no està dintre del nostre marc competencial. En aquest cas, i repeteixo, ja n'hem parlat en diferents ocasions, i el que ens demana el Josep és que actuem i mediem entre particulars. Això l'Ajuntament no ho pot fer. Ho fa, perquè de fet ho fa, i en aquest cas s'ha fet, però si no s'arriba un acord a bones entre, en aquest cas, propietari del pis i les persones que l'estan ocupant, doncs només queda la via judicial per tal de poder resoldre aquest tema. Jo entenc que la persona que es troba en una situació com aquestes és complicada, és feixuga, és llarga i, a més, és molt desagradable. Però l'Ajuntament el que s'hi fa és mediar i emprendre accions quan són grans tenidors. Quan són entitats bancàries, l'Ajuntament sí que té eines jurídiques per tal d'anar en contra d'aquestes entitats bancàries que no actuen davant de situacions similars. Però, entre particulars, l'Ajuntament no té marc jurídic per poder actuar. I això li hem explicat al Josep, li hem explicat, ell té un punt de vista que pensa que ho hauríem de fer i, bueno, no ens acabem de posar d'acord aquí. Però, tot i així, abans de venir, li he tornat a comentar al regidor i m'ha dit que sí, que tenen aquesta instància, que abans han tingut feina, que no ha estat possible, doncs, poder actuar amb aquesta situació, però que, justament, era un dels temes que tenien damunt de la taula per tal, doncs, de cridar amb el Josep i, si hi ha alguna novetat i tal, poder tornar a analitzar aquesta situació que ja som coneixedors des de fa temps i veure, el tornaran a trucar, es tornaran a seure amb ell i veurem si ha passat alguna cosa, si ha canviat la situació i si podem fer alguna cosa al respecte. Tota la predisposició per part de l'Ajuntament, però també s'ha d'entendre que l'Ajuntament té unes limitacions i que no, en ocasions, malgrat es volgués, doncs no es pot actuar perquè no tenim les eines per poder-ho fer. Per tant, amb grans tenidors tenim fins i tot, s'ha treballat moltíssim la legislatura passada i aquesta per tal d'emprendre accions, per tal de poder actuar en aquestes situacions d'entitats bancàries, però entre particulars, malauradament, s'ha intentat, s'ha anat, s'ha parlat amb aquests senyors, però no s'ha arribat a un acord. Igual que em consta també que el Josep ha fet totes les accions, evidentment és casa seva, per tal de poder resoldre aquesta situació i fins a dia d'avui no ha estat possible. Per tant, el regidor i la tècnica el tornaran a cridar, es tornaran a seure i veurem si ha canviat alguna cosa o si podem incidir d'alguna manera. Entenem que és una situació desesperant perquè molt complicat, evidentment. Ho ha de patir, no... Evidentment. Cap problema. Recordem, 93 574 13 14, el telèfon al que han de trucar si volen participar en aquest línia directa amb l'alcaldessa en una setmana que ha començat el curs escolar i jo ara faré de ciutadana, perquè quan camines ja, veient que no truca ningú, quan camines veus i et trobes segons què i li he de dir a l'alcaldessa que en el carrer Ansel Clavé, entre Felip Pedrell i ja el carrer de Sant Isidre, hi ha un bon forat al paviment del carrer. Per tant, ho dic perquè hi ha altres vegades que dius, mira, és petitet, però aquesta vegada s'ha fet gran i fins i tot. Al carrer o a la vorera? Al carrer, al carrer. Vale.
al mateix carrer, per tant, jo penso, doncs, depenent de qui vagi... Evidentment, evidentment. Fins i tot una moto, una bicicleta... Sí, sí, que no, jo pensava sobretot en això, no? Perquè amb el vehicle és més fàcil d'esquivar, doncs, però si no el veus o és a la nit i de més, el forat és gran. És el que dèiem. Quan tenim unes quantes situacions similars a aquestes és quan es fa la contractació amb una empresa i s'intenta. Sabeu que just abans de l'estiu es va aprovar el pla d'inversions, on hi ha una partida, doncs, per resoldre molts temes, entre ells un és aquest, el tema de l'asfaltat, el tema de voreres i tal, i per tant ara haurem de fer un llistat de totes aquestes situacions i poder-les resoldre. Una altra cosa és que si és un forat al carrer i està localitzat, la nostra brigada també pot actuar de manera més ràpida, amb coses més petitones, amb aquest asfalt fred que n'hi diuen, que ells també poden tapar el forat i poden arreglar-ho. Però quan ja són coses més grosses, intentem, doncs, fer un llistat de cosetes per tal de que quan es fa una contractació es pugui arreglar tot. Aquest no penso que hi hagi problema i que el podrà resoldre la brigada, per tant, a l'arribar ho passarem i que s'ho vagin a mirar i es resolgui. No, és el que tu deies, un cotxe potser pot topar la roda, no? Però una bicicleta, un patinet o una moto, doncs pot ser un motiu d'inseguretat i de tenir algun problema. Per tant, molt agraïda. Home, és un dels teus carrers, un de les teves rutes freqüents. Una de les meves rutes, una de les meves rutes. Per tant, doncs, l'he vista i ja que veig que no ens truquen, dic, faré de ciutadana, també. Però això està molt bé, perquè és el que diem sempre. A veure, des de l'Ajuntament, ja siguin les persones que fan la neteja o les brigades i tal, te'n dones compte de moltes coses, que evidentment se solucionen i no tenen aquest àmbit de repercussió, no? Però és veritat que cadascú fent els seus recorreguts habituals, doncs detecteu coses que de vegades des de l'Ajuntament no les veiem. Per tant, és d'agrair que les persones ens truquin i ens ho diguin. Tenim diferents punts, eh? També tenim, per exemple, la vorera que puja cap al pavelló des de 11 de setembre fins al pavelló. Aquella vorera també, doncs, no la tenim en bon estat. Hi ha diferents cosetes que ja tenim detectades, que tenim allistat, i ara, després de vacances, doncs, en el moment que es pugui, el més aviat possible, farem aquestes reformes, perquè, bueno, també, i tornem al principi de la conversa, el canvi climàtic i aquest sol i aquestes temperatures tan elevades també fa que les voreres, els panots, petin, que aquestes, malgrat hi ha unes juntes de dilatació, potser no són suficients, i, bueno, doncs, seguim amb el mateix, no? De vegades no hem de tenir aquesta mirada tan restrictiva, sinó que quan ho mires una miqueta de manera més àmplia, te'n dones compte que no és broma i que la veritat és que aquest canvi climàtic ens està portant unes situacions que no havíem viscut. Sempre s'han fet malbé les voreres, sempre s'ha hagut d'anar arreglant de manera puntual i fent manteniments, però és que ara ens hi trobem més que mai. Però, en fi, és el que hi ha i, evidentment, s'ha d'arreglar. És el que estem vivint i el que, com dèiem en aquesta conversa avui amb l'alcaldessa, doncs ens estem trobant i sembla que va per llarg. Sí, per tant, també fer una crida a que la gent no es pensi que s'ha acabat la sequera. Ni molt menys. Jo penso que potser l'aixecament d'emergència que vam fer abans de l'estiu, jo penso, sota la meva opinió, i ho hem comentat amb els companys d'equip de govern, potser va ser un pèl precipitada, perquè és veritat que per sort vam tenir uns dies de pluja, que els embassaments, doncs, van créixer una miqueta, que, bueno, que va millorar una mica la situació. Per sort, també ara hem tingut algunes pluges que realment, doncs, també han contribuït a millorar una miqueta la situació, però continuem estant en una situació molt complexa. Abans de l'estiu tenim una reunió de comissió de sequera on hi ha la companyia d'Aigües Cassa, on hi ha diferents tècnics de diferents serveis de l'Ajuntament, a nivell polític i tal, i la pròpia companyia ens ho va dir. Hem millorat una miqueta, però la tardor no vèiem que si les pluges no continuaven la cosa pogués anar millor. Per tant, continuar sent molt prudents, continuar fent un bon estalvi de l'aigua, gastant aquella justa i necessària que es necessiti, perquè no
hem sortit d'aquesta situació. Continuem estant en emergència climàtica de sequera, però sí que és veritat que hem millorat una miqueta i esperem doncs, que aquesta tardor també plogui, entre altres coses, que surtin bolets i que puguem tenir també allò que cada temporada de l'any doncs, requereix, no? Sembla que no. Jo recordo, la meva mare em deia de petita, abans podia saber en quina estació de l'any estaves per la verdura, per la fruita, perquè tot tenia una relació molt directa. En canvi, ara no. Ara tenint aquests invernaders, doncs tenim fruita, tenim verdura tot l'any i tenim tota la diversitat doncs, de fruites i verdures, però que això també és així, no? Cada època de l'any, doncs ara mateix les fulles. Clar, la tardor, jo recordo, estant a l'escola fent de mestre, a la tardor era molt marcada perquè començava a caure les fulles finals de setembre, octubre. Ara els nostres companys des del mes de juny, juliol estan recollint fulles. Vull dir que se'ns està capgirant una miqueta tot i la veritat que, bueno, que hem de ser molt prudents. Repetim el mateix, tornem a lo mateix, que mimem el planeta, intentem de col·laborar entre totes i tots perquè la situació no és fàcil. Doncs això ho diu l'alcaldessa per finalitzar aquest diner directe i ho van dir els companys del Planeta Terra també sí, en aquest discurs que van fer el dia de la Diada, com recordava també Isabel García. Doncs, alcaldessa, t'emplacem al proper programa que serà 11 d'octubre. Perfecte. I esperem que la gent ja hagin tornat de vacances, ja s'hagin situat i tinguem moltes trucades. Molt bé, doncs moltes gràcies i molt bon dia a tothom.